Bueno, escolta, què, bona nou a tothom, no? Bueno, què, no sé vosaltres, però a mi aquest inici d'any, amb divendres festiu, se m'ha posat, bueno, de meravella, eh? Tot i que potser vaig deixar sortir massa a relucir els meus sentiments. Amb aquesta lluna nova passant per cranc i per leo, ai, Déu meu, els crancs i els leos. En fi, escolta, aquest any per molt serà un any de mudances i de saber una mica de quin és el seu lloc al món, eh? On se senten segurs i on se senten a casa. Aprofiteu que Marta ve transita per Taure per començar a buscar una mica la normalitat, l'estabilitat, aquestes coses que us agraden, eh? Sí. Escolta, bueno, i això ja n'anirem parlant perquè, bueno, el que us interessa a totes és el minut còsmic, no? Pues vinga, va, comencem. Àries, bueno, Mar ja ha sortit del teu signe, eh? I per fi donarà una mica una energia aquesta que tant t'agrada per abordar nous reptes i situacions. Taure, tu ara tens Mar transitat per tu, no? En plan, una mica aquesta cosa, no? Doncs, bueno, escolta, això vol dir acció, una mica d'autoreivindicació, eh? De fer-te valdre. Bessons, bueno, tu tens Mercuri en Plutó, això vol dir que, bueno, és un bon moment per provocar converses relacionades amb diners interessants, sí. Cranc, bueno, tu has d'aprendre una mica aquesta cosa d'on t'identifiques a casa, on et sents segur, amb quines persones t'agrada estar, una mica... Lleó, si no tens LinkedIn, fes-te'n, t'ho dic ara jo. Setmana una mica boja, amb molta energia per abordar nous socis i nous projectes per feina també i cosetes així. Verge, bueno, el 2020 et vaig dir que anessis a replantejar una mica la rutina. Doncs bé, comença a ser moment d'aplicar aquesta nova rutina. Balança, escolta, hi ha coses de l'any passat que et deia, mira, això no funciona, no sé què. Bueno, mira, ara com que Mar s'ha pirat d'àries, hauries d'aprofitar per valoritzar una mica allò que et sí que funciona i, doncs, fotre-li canya, sobretot en temes de relacions personals. I Escorpi, que ja no me'n queda més temps. Escolta, és una bona setmana per parlar de condicions de contracte. Tu, Mercuri, aquesta setmana t'ajudarà a engatussar, que tant t'agrada, eh? Doncs vinga. I res, escolta, ens veiem la setmana que ve amb més prediccions, però bueno, ja us dic ara que sembla que serà un bon any, tot i que, bueno, amb això que passa als Estats Units mai se sap, no? Bueno, adéu.